perquè jo m'he entrevistat amb el Pablo Aguilar, sap el projecte, ell ha opinat del projecte i no ha arribat a tancar l'acord perquè avui seguiríem aquesta possibilitat i al llarg del dia com tot se fa. Que si ho havia baixat ja vàrem intentar transmetre a tots els entorns de prop que ara més millor que mai, més força que mai, més il·lusió que mai, per intentar tornar a recuperar aquesta categoria que durant aquests 7 anys el club ha sabut mantenir d'una manera més bé, emocionalment, dignament i ha competit sempre en les groses. Però això forma part del futbol. El futbol no solament té una direcció, el futbol té dues direccions més clares, guanyar o perdre. Desgraciadament aquest any no va tocar acceptar aquesta decepció per aquestes coses, no? Però tenim la il·lusió, tenim les idees, tenim la força, tenim l'entusiasme per intentar transmetre a tot el capitalisme que això de recuperar la categoria sigui el més bé possible.